Hola, bona tarda. Què passa? Què passa, Sílvia? Bueno, pues que avui hem fet l'assemblea anual de Dones per Sant Quirze, hem aprovat les activitats per tot l'any 2015 i s'ha proposat una activitat per part de la Mirna que ha estat acceptada de manera unànime per totes i és una xerrada molt interessant sobre temes de seguretat ciutadana, que tocarem temes, la policia local vindrà i ens explicarà temes tant de seguretat a les vivendes, agressions físiques, seguretat viària. Per tant, és una xerrada organitzada per Dones per Sant Quirze, però oberta a tothom. Si voleu venir, la farem dilluns 9 de març a les 11 hores al Centre de la Dona, a proposta de la Mirna. Així que gràcies i us esperem.